Bona tarda. Reivindicar el paper en la política de la política en la innovació tecnològica. Això és el que ha destacat aquest matí l'alcalde de Terrassa en la presentació de la Jornada de la Innovació a Catalunya que es fa al Centre Laietat i que ha tancat aquest migdia el president de la Generalitat, Artur Mas. L'alcalde ha aprofitat l'ocasió per reclamar el quart cinturó, unes obres que es podrien reprendre l'any que ve si es compleixen les previsions dels pressupostos de l'Estat. Ho expliquem de seguida. Serà després de conèixer l'actualitat aquest dimecres. Ho fem en el següent sumari. Aquest dimarts s'ha constituït la taula tècnica d'infància de Terrassa. Formalitzarà un treball ja existent de coordinació, impuls i promoció de les polítiques d'infància i adolescència, sobretot en casos de risc. El Museu de la Ciència acull l'exposició Botes d'Art. La mostra està formada per 14 botes de vi antigues de la denominació d'origen Pla de Bages, cadascuna decorada per un artista diferent. Xavi Hernández i Johan Cruyff inauguren el Camp de Can Tosell. L'Ajuntament ha signat un conveni amb la Fundació per promocionar la pràctica del futbol entre infants i joves en risc d'exclusió. Els reptes públics i privats han centrat aquest matí la Jornada de la Innovació a Catalunya al Centre Laietat. S'hi han programat dues taules rodones que han girat al voltant de la recerca i desenvolupament i capital i l'altra sobre les polítiques de suport de la RD+I industrial. L'alcalde Jordi Ballart ha aprofitat l'ocasió per reclamar el quart cinturó. Innovació industrial, reptes privats i reptes públics. És el fil conductor de la Jornada de la Innovació a Catalunya, que enguany arriba a la cinquena edició. S'ha celebrat al Centre Tecnològic Laietat. S'hi han programat dues taules rodones amb ponències prèvies. La primera sobre recerca i desenvolupament i capital, amb la presència de l'exministre d'Indústria Joan Majó i les empresàries Maria Reig i Judit Viader. La segona sobre les polítiques de suport a la RD+I industrial, amb el director general de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, Enric Claverol, el director general de la Fundació per la Innovació Tecnològica, Juan Mulet, i el consultor Miquel Barceló. A l'obertura, l'alcalde Jordi Ballart ha reivindicat el paper de la política en la innovació tecnològica i ha aprofitat l'auditori per reclamar el quart cinturó. La política té més a veure amb la innovació del que sembla. No és per força un obstacle ni una rèmora, pot ser fins i tot un accelerador. Però no pot ser l'actual política, que necessita profundes reformes per ser més democràtica, més eficaç, per tant, transparència, eficàcia, ètica, visió de futur, aquestes són realment les claus de futur que sé que depassen de l'objectiu d'aquestes jornades però que no podem deixar de tenir en compte. A la jornada hi han assistit representants de l'administració pública, centres tecnològics i empreses dels sectors industrials. Canviant de tema, desenes d'estudiants de secundària s'han mobilitzat aquest matí pel centre de Terrassa. Han secundat la protesta organitzada pels sindicats en contra de la suspensió de la consulta del 9N feta pel Tribunal Constitucional. La d'avui era la segona jornada de vaga dels estudiants en una protesta que s'ha fet també a d'altres municipis catalans. Convocats per la plataforma d'estudiants 9N, joves terrassencs s'han afegit avui a les protestes contra el Tribunal Constitucional per la prohibició de la consulta del 9 de novembre. El punt de concentració ha estat la plaça del Progrés. Des d'aquí han iniciat un recorregut fins al Raval de Montserrat. Els participants en la manifestació han pujat per la Rambla fins a arribar al davant de la seu del Partit Popular, on hi han penjat una pancarta per reclamar el dret a votar. El recorregut ha continuat pels carrers de la Rasa, Gaudí i Sant Pere fins a arribar al Raval de Montserrat. L'acció s'enmarca en la segona de les dues jornades de vaga impulsada pels sindicats d'estudiants i fa una crida als partits que s'han posicionat a favor de la consulta perquè deixin de banda els interessos partidistes i acatin la voluntat popular, desobeint a la suspensió cautelar del decret de consulta. Sobretot per donar suport a la consulta, creiem que hagin derogat aquesta llei, que l'hagin prohibida, doncs és totalment antidemocràtic, no hi estem gens d'acord i per tant els estudiants ens manifestem a favor d'ella. A Terrassa, les entitats convocants han estat el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans de l'Institut Montserrat Roig, l'Assemblea d'Estudiants de Terrassa i Joves per la Independència a Terrassa. Treballar en xarxa i de forma més coordinada per preveure i detectar casos de risc en infants és l'objectiu de la Taula Tècnica d'Infància de Terrassa que s'ha constituït aquest dimarts. Es tracta d'un instrument que formalitza i millora la feina que ja es feia, però a partir d'ara es portarà a terme amb més rigor.
Aquest dimarts s'ha constituït la Taula Tècnica d'Infància de Terrassa. Es tracta d'una eina de treball en xarxa imprescindible per la prevenció, detecció i atenció a la infància, especialment dels casos de risc. De fet, aquest instrument, amb corresponsabilitat tècnica i política, el que fa és formalitzar un treball ja existent de coordinació, impuls i promoció de les polítiques d'infància i adolescència arreu del territori. Una tasca de coordinació entre diferents institucions i diferents serveis, que en bona mesura ja es realitzava, però realitzava moltes vegades dins d'un terreny de la bona voluntat, de lo informal, etc. I per tant, una mica el sentit d'aquesta taula serà aconseguir que això es faci de forma molt més rigorosa, molt més sistemàtica i molt més formalitzada. La Taula Tècnica d'Infància de Terrassa recull la tasca feta des del 2006 per la Taula Territorial de la Infància del Vallès Occidental, que des de la seva creació ha treballat en la millora dels mecanismes de detecció i del temps de resposta a les situacions de risc. A més, té en compte el protocol de coordinació entre el Servei Municipal d'Infància i Adolescència i el Servei d'Atenció Primària, creat per l'Ajuntament el 2001. A nivell autonòmic, dona compliment a la Llei dels Drets i les Oportunitats de la Infància i l'Adolescència de 2010. La Diputació de Barcelona ha acompanyat l'Ajuntament en el procés de creació de la taula, prestant assistència tècnica, econòmica i de formació. Millorar l'atenció a la infància per tal de fer-la el màxim d'integral, de transversal i sobretot, que és el que pretenem amb aquestes eines de treball, és fer-ho de manera que sigui eficaç. La Taula Tècnica d'Infància de Terrassa presentarà un informe de la seva evolució. També recollirà tota la informació i les conclusions més importants de la seva tasca per fer-la arribar al Consell Municipal de Benestar Social. I atenció als conductors, vagin en compte amb la velocitat, perquè un nou radar mòbil controlarà la velocitat a l'Avinguda del Vallès. Amb aquest dispositiu, Mobilitat disposa ja de dos radars mòbils que poden operar des d'algun dels 6 punts de medició que existeixen a Terrassa. L'última d'aquestes cabines s'ha instal·lat al tram sud d'aquesta via de l'Avinguda del Vallès. Un nou radar mòbil controlarà l'accés de velocitat a l'Avinguda del Vallès. En els darrers dies s'ha instal·lat una nova cabina de radar al tram sud de l'Avinguda del Vallès, és a dir, seguint el curs de la Riera de les Arenes abans d'arribar a la carretera de Rubí i a la connexió amb la C-16. Aquest control se suma a les altres 5 casetes instal·lades al 2009. Llavors, dos radars rotatoris anaven canviant-se entre els diferents punts de medició de les principals artèries de la ciutat, no només l'avinguda. Últimament només estava operatiu un i el nou servirà per reforçar les tasques instal·lat en una d'aquestes 6 casetes. Els tècnics de mobilitat creuen que la nova cabina és imprescindible per pacificar el trànsit i recordar als conductors la necessitat de moderar la velocitat en una via urbana, que constitueix una de les portes d'entrada a la ciutat i per on circulen més de 50.000 vehicles diàriament. A més, l'avinguda connecta diferents barris. Al llarg del seu recorregut es presenten ponts i passarel·les i hi ha presència continuada de vianants. Mobilitat argumenta que l'excés de velocitat és la causa més probable de diversos accidents que s'han produït al llarg del temps en aquest punt i que han provocat ferits greus i fins i tot una víctima mortal aquest any. En aquesta via el límit màxim és de 50 km/h. Però la instal·lació del radar només és una de les actuacions. Prèviament, diuen, es va reforçar la senyalització vertical i l'horitzontal. A més, en les properes setmanes i dins el programa Terrassa Barris en Marxa es col·locaran bandes rugoses, es millorarà el sistema de drenatge i es reforçarà la il·luminació. Ferrocarrils de la Generalitat ha tret a licitació l'arrendament de 7 locals comercials a les estacions de Terrassa. Per imports anuals, el preu de licitació pot superar els 30.000 euros amb una vigència de 10 anys. L'objectiu de Ferrocarrils amb la cessió temporal dels espais és el de generar ingressos i contenir la despesa. Ferrocarrils de la Generalitat ha tret a licitació l'arrendament de 24 locals comercials a diverses estacions de les línies Barcelona-Vallès i Llobregat-Anoia per un període de 10 anys. En concret, es tracta del període que va des del 2015 fins a finals de 2025. A la línia Barcelona-Vallès s'ofereixen locals a les estacions de Plaça Catalunya, Gràcia, Sarrià, Vall d'Oreix, Sant Cugat, Bullpelleres, Rubí i Terrassa. Pel que fa a les estacions de la nostra ciutat, els locals que s'ofereixen amb arrendament sumen un total de 7, repartits de la següent manera. 3 a Terrassa Rambla, 2 més a la futura estació de Vallparadís Universitat,
una a Terrassa Estació del Nord i una també a Terrassa Nacions Unides. Per imports anuals, el preu de licitació oscil·la entre els 5.400 i els 31.500 euros i l'import total de la licitació pels 10 anys de vigència és de gairebé 3,2 milions d'euros. Amb aquesta licitació, Ferrocarril segueix amb la seva política de generació d'ingressos i contenció de la despesa. L'aplicació d'aquestes polítiques ha permès que l'índex de cobertura de Ferrocarrils de la Generalitat, el 2013, arribés al 90,5%. L'índex de cobertura descriu quina part dels ingressos cobreix les despeses d'explotació i ha permès reduir un any més les aportacions que fan les administracions per subvencionar el transport públic. Durant aquest mes d'octubre, la BCT Xarxa dedica un cicle Ubica't al foment de la lectura. La Biblioteca Central i totes les biblioteques de districte tenen un espai dedicat a mostrar recursos i informacions útils en relació a l'animació, al foment i al gust per la lectura destinat al públic jove i adult de la ciutat. Llibres, guies o llistats de clubs de lectura són només alguns dels recursos que ha preparat la xarxa de biblioteques municipals en el marc d'una nova edició del cicle Ubica't Xarxa, que en aquesta ocasió està dedicat al foment de la lectura. Així, la Biblioteca Central i totes les biblioteques de districte tenen, durant tot l'octubre, un espai dedicat a mostrar recursos i informacions útils en relació a l'animació, al foment i al gust per la lectura, destinat al públic jove i adult de la ciutat. A Terrassa funcionen diversos clubs de lectura i tertúlies literàries de dilatada trajectòria i està previst que en les properes setmanes se'n posin en marxa de nous. Ubica't Xarxa és un servei d'informació ciutadana que la xarxa de biblioteques municipals va posar en marxa el 2011 amb l'objectiu de posar a l'abast de la ciutadania tota aquella informació que conté la biblioteca i que sigui útil per a desenvolupar-se millor en la societat on vivim. Les dues edicions anteriors s'han dedicat a la recerca de feina i a l'aprenentatge del català. El Museu Nacional de la Tècnica de Catalunya, a la Rambla d'Ègara, el MNACTEC, ha presentat l'exposició Botes d'Art, on es relaciona art, cultura i vi. Tines antigues de diversos cellers de la denominació d'origen Pla de Bages han estat transformades per diversos artistes. La mostra s'emmarca dins dels actes de la segona edició de la Fira Terrassa de Vins. L'art, la terra, el vi i la tècnica es fusionen en l'exposició Botes d'Art que s'ha inaugurat aquest dimarts a la tarda al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. La mostra està formada per 14 botes de vi antigues de 14 cellers de la denominació d'origen Pla de Bages. Cadascuna ha estat decorada per un artista diferent d'aquella comarca. Les han transformat en suport, escultura o instal·lació per tal de generar un llenguatge comú on el vi sigui la inspiració. Botes d'Art va ser creada per la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Manresa amb la Taula de les Arts Visuals de la Catalunya Central i el Consell Regulador de la Denominació d'Origen Pla de Bages dins del certamen Visuals 13. L'exposició arriba a la nostra ciutat després de gairebé 2 anys d'itinerància i haver passat per Manresa, Sant Benet del Bages, l'Espluga de Francolí i Vilafranca. La mostra s'emmarca en els actes de la segona edició de la Fira Terrassa de Vins i es podrà visitar fins al 16 de novembre. És l'última oportunitat per veure-la. Juntament amb l'exposició hem programat 2 activitats i visites paral·leles. D'una banda, la visita a les tines del Flaquer, a Rocafort, i també a un celler proper a Terrassa, com ho és el celler Fargues de Salelles, que esperem si tinguin també el mateix èxit i satisfacció que té i ha tingut aquesta Botes d'Art que avui presentem. Els assistents a la inauguració han degustat una copa de vi de la comarca veïna, tot gaudint d'una visita comentada a la mostra. Doncs continuem explicant, en aquest cas, que l'Arxiu Històric Comarcal de Terrassa del carrer Baldric ha acollit aquest dimarts a la tarda una conferència relacionada amb els fets viscuts l'any 1714. L'activitat estava emmarcada en el cicle tricentenari i més, 1714, 1814, 1914 i 2014, amb la conferència titulada Novetats al voltant de la Guerra de Successió. La xerrada ha comptat amb la presència de l'escriptor Agustí Alcoverro i els historiadors locals Marc Ferrer i Manuel Márquez, entre d'altres.
La 36a edició de la Fira del Dibuix de Terrassa es farà el diumenge 26 d'octubre. Així ho ha anunciat Amics de les Arts després de reunir-se aquest dilluns. Recordem que el certamen s'havia de celebrar aquest diumenge 5 d'octubre des de les 11 del matí fins a les 9 de la nit a la plaça Vella, però la previsió de pluja va fer que els organitzadors decidissin ajornar la cita. Moment ja per la informació esportiva. Xavi Hernández i Johan Cruyff han inaugurat aquest dimarts a la tarda la Cruyff Court, una iniciativa que busca la integració social de diferents col·lectius a través de l'esport i concretament del futbol. El camp es troba situat al barri de Cantusell. Bany de masses mai vist fins ara a Cantusell. Centenars de persones s'han concentrat aquí amb un únic motiu, el futbol. Els protagonistes, dues persones, el jugador del Barça, el terrassenc Xavi Hernández, i l'exentrenador del Barça, Johan Cruyff. Per què? Per inaugurar aquest camp que tenim aquí, el camp de futbol Johan Cruyff Xavi Hernández. El jugador terrassenc hi ha anat com a ambaixador de l'obra social La Caixa, l'exentrenador com a impulsor de la fundació que du el seu nom. Aquest és el camp número 187 que la Fundació Johan Cruyff ha obert arreu del món. Es tracta de petits camps de futbol d'ús lliure. En el cas de la pista poliesportiva municipal de Cantusell, la gestionarà l'Esplai La Fàbrica, com ja va fent des de fa 15 anys, però ara sota el paraigües de la Fundació Johan Cruyff. L'Ajuntament ha signat un conveni de 5 anys prorrogables amb la Fundació per a que contribueixi promocionant la pràctica del futbol entre els col·lectius amb risc d'exclusió. Hasta ahora lo que hacemos es hacer deporte abierto para el barrio y para la gente que viene al Esplai diario. También tenemos equipos de fútbol sala y hay una serie de horas que son abiertas, pista abierta para quien quiera utilizar la pista. A partir de ahí, pues bueno, todo dependerá de la participación que haya y tendremos que las horas repartirlas bien. Pero en principio la idea es esa, que se use todas las horas posibles, por las mañanas que están los niños en el que los colegios la puedan utilizar. Estem parlant d'una pista que té molts anys, que ha estat des de sempre doncs, gestionada per l'Espai La Fàbrica, una pista que s'havia quedat vella, que s'havia quedat degradada, i per tant doncs, amb aquesta inversió que ens ha fet doncs, la Fundació, juntament amb l'obra social, doncs, la convertim en un espai obert, un espai accessible, i un espai que en definitiva ha de servir, sobretot, com dèiem, doncs, per millorar la pràctica esportiva i per donar oportunitat als nois i noies de l'Espai La Fàbrica i del barri de Cantusell, però que sobretot també és una gran inversió social i solidària. Que se puede ayudar a los niños para que hacen deporte, aunque el deporte quizás no es una palabra tan normal hoy día, como se hace poco en la calle últimamente, se hace poco en las escuelas, es más bien educación física, que es uno de los detalles más importantes para cualquier niño. Y por lo tanto, estas instalaciones seguros le ayudamos para intentar de que físicamente estén bien para afrontar la vida. Més enllà de posar-hi el nom, Xavi Hernández s'ha compromès a visitar el camp quan els seus compromisos esportius li ho permetin. Ho intentaré, a part m'agrada, vull dir, avui he disfrutat i imagina't, amb les càmeres he disfrutat. A mi m'agrada estar més tranquil, sóc molt discret, sóc molt prudent, en aquest cas sí, en tot el possible. El calendari és exigent, ara tinc menys partits pel fet de no anar a la selecció. Intentaré. Ara parlaré amb aquest xicot que m'informi una mica de les activitats. La inauguració del camp ha plegat almenys 200 curiosos que han volgut veure en directe el xut de Xavi Hernández i Johan Cruyff. També una demostració de freestyle que ha deixat bocabadat tothom i un primer torneig entre joves futbolistes. I avui dimecres torna a haver competició al cinquè grup de la tercera divisió. El Terrassa juga al camp del Manlleu. Serà a partir de 8:45 del vespre. El Terrassa, que en cas de victòria, aconseguiria el segon triomf consecutiu. Hem de dir que per aquest partit l'entrenador David Pirri pot comptar amb la presència del jugador Sergi Pérez després d'haver complert un partit de sanció. Aquest dimecres es disputa el gruix de partits corresponents a la 7a jornada de la tercera divisió. El Terrassa visita a 8:45 del vespre el Manlleu, un dels camps més incòmodes de la categoria. Tot i això, el tècnic del Terrassa, David Pirri, confia que la victòria del passat diumenge davant del Sant Feliuenc hagi estat el punt d'inflexió que necessitava l'equip. Siempre que se consigue una victoria, pues bueno, da más tranquilidad, más paciencia, confianza y... Y bueno, a pesar de que nuestro camino, nuestra idea de trabajar no va a variar en función de la derrota o la victoria, así que anímicamente pues, se trabaja con otro ambiente y el entorno y la afición y todo, pues estamos todos mucho más contentos.
Al Terrassa es trobarà un Manlleu molt sòlid a casa en aquest inici de campionat. Només ha deixat escapar 2 dels 9 punts disputats. Va ser contra el Cerdanyola. Posteriorment ha sumat 2 victòries davant el Gavà i el Martinenc. Tot i que fora el seu rendiment baixa i ha perdut els 3 partits. L'últim al camp del Vilassar. David Pirri espera un partit molt disputat i on les jugades a pilota aturada poden ser decisives. Bueno, pues espero mucho juego directo, muchas segundas jugadas, mucha intensidad, mucho balón dividido. El balón parado creo que va a ser fundamental en este partido, como en Cerdanyola y Montañesa. Y espero un partido muy, muy disputado, que cualquier balón es importante, no hay que darlo por perdido. El campo condiciona nuestro partido, condiciona el partido y ellos son muy, muy, muy fuertes en su campo y lo dominan muy bien. Per afrontar el desplaçament a Manlleu, el tècnic del Terrassa no podrà comptar una jornada més amb Montero, Diego, Josep Casasayas i Romo per lesió. Entrarà en la convocatòria i amb moltes possibilitats de ser titular Sergi Pérez després de complir un partit de sanció. Israel Gómez Hernández, del Col·legi de Lleida, serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Doncs bé, no deixem el futbol i repassem com va anar la jornada als equips agarencs de la segona catalana. El San Lorenzo va perdre per 1-0 contra el Súria, mentre que la penya San Pedro va empatar el camp del Taradell. Idèntic resultat, però, al municipal de Can Anglada entre Sant Cristòbal i Tibidabo Torre Romeu. Els dos equips van disposar d'ocasions per guanyar el partit, però no van estar encertats de cara a porteria. El conjunt de Quique Castro torna a deixar escapar punts del seu camp i ja en van 5 en els últims 2 partits a casa. Tot i això, els parroquials es troben a la part alta de la classificació. Són tercers amb 10 punts, a només un de la plaça de promoció d'ascens que ara mateix ocupa el Gironella. I jornada històrica, la que es va viure dissabte a Can Jofresa, ja que per primer cop el club de rugbi Carboners de Terrassa compta amb 3 equips. El balanç en el primer partit oficial va ser d'una victòria i 2 derrotes. El primer equip masculí va complir amb els pronòstics i es va imposar per un clar 55-6 al Ripollès. Ja en el minut 3, els agarencs van fer la primera marca, mantenint la iniciativa en el joc en tot moment, propiciada també per la seva major experiència. Amb aquest triomf, els carboners ocupen el segon lloc al grup D de la Divisió d'Honor Catalana, darrere de l'Hostaus d'Amposta. Per la seva banda, el segon equip que milita al grup C de la mateixa categoria va perdre de forma contundent contra el Mataró per 3-68. Un marcador previsible, ja que els terrassencs encara són un equip en formació. Les carboneres, en la seva estrena a la segona catalana, van caure davant del Cruc de Castelldefels per 87-7. Us parlem ara de pàdel perquè les instal·lacions del Terrassa Esport són durant aquesta setmana l'escenari de la primera prova de l'Open Ciutat de Terrassa de Pàdel, que arriba a la seva tercera edició i que s'emmarca dins del circuit vis-a-vis. El torneig consta de 3 categories, masculina, femenina i mixta, i cadascuna d'elles té divisions en funció del nivell dels participants. Els 2 primers de cada rànquing aniran directament al Megamaster, una competició indoor que reunirà els millors jugadors dels 4 circuits: Terrassa, Sant Cugat, Granollers i Maresme. Dissabte tindran lloc les finals d'aquesta primera prova. Després del Terrassa Esports, les instal·lacions de l'Atlètic acolliran la segona, del 27 d'octubre a l'1 de novembre. El natació tancarà l'Open Ciutat de Terrassa a finals de novembre. El passat diumenge es va disputar el 17è duatló d'alta muntanya Queralbs-Núria, un dels més exigents del calendari pel desnivell positiu acumulat i que estava organitzat un any més pel Centre Excursionista de Terrassa. Hi van participar 220 duatletes que van haver de recórrer 11 quilòmetres en bicicleta de muntanya fins a Fontalba, 14 més de cursa a peu fins a arribar al cim del Puigmal i 11 finals també en BTT per tornar de nou a Queralbs. Cal destacar la meritòria tercera posició aconseguida per la triatleta del Club Natació Terrassa Cicles Morenito, Tabita Caballero, que va aturar el crono en 4 hores, 20 minuts i 30 segons. La prova la va guanyar Mariona Càtedra, del Sant Joan de les Abadesses. En l'apartat masculí, el triomf va correspondre a Joan Freixa, de l'Igualada, que repetia per tercer any consecutiu. També volem repassar la jornada de bàsquet del cap de setmana. Bones notícies per al Club Natació Terrassa i el Sant Pere Solmania, que van aconseguir la primera victòria a la Lliga. L'Esfèric va ser l'altra cara de la moneda i va sumar la segona derrota.
Club Natació Terrassa, Bricomart i Sant Pere Solmania van sumar aquest passat cap de setmana la primera victòria de la temporada, mentre que l'Esfèric encara no coneix el triomf després de tres jornades disputades a la primera catalana. El conjunt que dirigeix Jordi Associats va derrotar diumenge el Calafell per 66-50. Tot i la contundència en el marcador, el joc dels agarencs va ser molt irregular. Després d'uns primers minuts notables per part del Natació, els tarragonins van anar entrant mica en mica en el partit. Al descans s'arribava amb 34-33 i fins i tot els visitants van posar-se per davant a l'inici del tercer quart. Va ser llavors quan els terrassencs van tornar a trobar molta fluïdesa en el seu joc, destacant sobretot el seu treball defensiu. El Calafell només va fer 17 punts en tota la segona meitat. També va aconseguir el seu primer triomf al Sant Pere. L'equip de Xavi Camacho es va imposar per 59-64 a la pista del Valls. El partit va estar dominat pels agarencs durant la primera meitat gràcies a un parcial de 3-12 que els va permetre marxar al descans amb 6 punts d'avantatge, 23-29. Va ser a la represa quan el Valls va reaccionar i va capgirar el marcador, però en l'últim període el Sant Pere va anul·lar l'atac local gràcies a la seva pressió en defensa clau en la victòria. Per la seva banda, l'Esfèric va caure per 85-66 en la pista del Vedruna de Gràcia i sumen dues derrotes en dos partits, ja que tenen pendent reprendre el partit que es va suspendre amb el Reus Ploms. En categoria femenina, també la JET va aconseguir estrenar el seu compte particular de victòries. Va ser davant del Valls i després de remuntar 20 punts de diferència. En canvi, a la primera catalana, tant la JET B com el Natació van perdre. La Joventut Esportiva Terrassa va sumar diumenge la primera victòria de la temporada a la Copa Catalunya. El conjunt que dirigeix Jordi Segura va derrotar per 56-55 el Valls en un final apassionant, ja que les agarenques van remuntar 20 punts de diferència a la segona meitat. La JET va començar molt encertada en atac i anul·lant amb la seva defensa les accions ofensives del seu rival. Les visitants només van anotar 10 punts en el primer quart. Tot i així, les locals no van aconseguir marxar en el marcador i al descans només guanyaven de 2 punts, 24-22. A la represa, el Valls va millorar el seu percentatge en el tir interior i exterior i amb un parcial de 7-29 semblava deixar encarrilada la victòria en el darrer quart, quan el marcador mostrava el 31-51. A partir de llavors, la JET va començar pressionant en defensa el seu rival. Les contínues pèrdues de pilota de les visitants i els punts de Sílvia Diao i Alba Lorca, amb 16 i 13 punts respectivament, van acabar capgirant el marcador. A la primera catalana, derrotes per als dos equips terrassencs. La JET B va perdre per 61-42 a la pista del Sant Andreu de Natzaret. Partit molt equilibrat i que es va acabar trencant a partir del tercer quart, on les badalonines van tenir les idees més clares en atac. Per la seva banda, el Natació Instituts Odontològics va caure contra el Safa Claró per 58-51. Doncs fins aquí les notícies. Amb el bàsquet femení tanquem l'informatiu. Poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i per internet al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda dimecres. A reveure.